L'aigua subterrània és un dels principals recursos d'aigua dolça del nostre planeta, essent imprescindible pels éssers humans i el medi ambient. Una de les principals problemàtiques que afecta l'aigua subterrània a nivell mundial és la contaminació per nitrats a causa de les activitats humanes, com ara l'ús excessiu de fertilitzants químics i orgànics, com els purins. La presència d'aquest contaminant, per sobre del valor de 50 mg litre, limita el seu ús com a aigua de boca, ja que pot causar problemes de salut. La Unió Europea calcula que més d'un terç de les seves masses d'aigua subterrània es poden considerar contaminades per nitrats. A Catalunya, la problemàtica presenta el mateix grau d'afectació, que es tradueix en que més del 10% dels municipis no poden explotar els seus recursos d'aigua subterrània per a ús de boca. És dins del marc d'aquesta problemàtica que es desenvolupa el projecte Life in Citrate, projecte cofinançat per la Unió Europea mitjançant el seu programa Life Plus. El principal objectiu d'aquest projecte és demostrar la viabilitat tècnica, econòmica i ambiental d'una nova tecnologia in situ de tractament de nitrats de l'aigua subterrània, mitjançant una prova pilot. Es tracta d'una tecnologia de tractament microbiològic en la qual s'accelera el procés natural de desnitrificació de l'aigua subterrània mitjançant l'aportació de matèria orgànica completament innocua. La tecnologia es prova i s'optimitza a partir d'una actuació pilot que té lloc al municipi de Sant Andreu de Llavaneres, al Maresme. Concretament, el pilot se situa al tram final de la Riera i utilitza alguns dels pous existents de l'Ajuntament que actualment estan en desús. Al llarg del 2014 es construeix la planta pilot, que consisteix en un pou d'extracció d'aigua tractada, dos pous d'aportació de matèria orgànica i dos pous de control. La planta pilot funciona de forma automatitzada i disposa de control en temps real dels principals paràmetres del procés. El pilotatge es realitza al llarg del 2015 i el 2016. Al llarg del projecte s'organitzen sessions informatives i jornades de portes obertes adreçades tant al públic en general com a tècnics especialitzats. El projecte Life in Citrate està liderat per la Fundació CTM Centre Tecnològic i compta amb la participació de les empreses Amfos 21 i Catalana de Perforacions. La Fundació CTM Centre Tecnològic és una entitat sense ànim de lucre amb seu a Manresa. En el camp de la tecnologia ambiental, el CTM compta amb un equip de científics i tecnòlegs amb àmplia experiència en tractament de sòls i aigua subterrània i en gestió de projectes. Per altra banda, el CTM disposa d'àmplies instal·lacions d'experimentació i laboratoris moderns i tecnològicament avançats per a l'execució de projectes de recerca, desenvolupament i innovació. Amfos 21 és una empresa amb seu a Barcelona que proporciona serveis de consultoria científica i tècnica per abordar diverses qüestions ambientals. En el camp de la gestió de recursos hídrics, la seva especialització és el desenvolupament de models numèrics complexos de fluxos, transport reactiu de contaminants i avaluació de riscos. Finalment, Catalana de Perforacions és una empresa dedicada als treballs de perforació, amb més de 40 anys d'experiència. Des de la seva creació, ha desenvolupat i innovat tècniques de perforació vertical i horitzontal dirigida i ha dut a terme nombrosos projectes per a empreses i administracions que acrediten l'excel·lent treball realitzat durant tots aquests anys. Per altra banda, el projecte compta amb la col·laboració activa de l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres i de l'Agència Catalana de l'Aigua. Projecte Life Plus, In Citrate. Treballem per a recuperar la qualitat de l'aigua de les nostres fonts.